Què passa, Eduard? Ei, bon dia. Bon dia, com anem? Bé, Què? aquí, a veure si ens mullem o no. Jo crec que no. Està escampant. Jo crec que ja està. Està escampant, no? Ha fotut un ruixat ara aquí esmorzant, però bueno. A veure si podem anar a la Portella gran, no? A la gran, no? A què fer? Jo és que no l'he fet encara. Has fet La via al Grial. el Grial. A veure, doncs ho trobarem. Doncs bueno, anem tirant a veure si s'aguanta el temps Anem cap allà. i anem tirant. Sí, ja dona. Aleix, ens has fallat, eh? Bueno, Passa l'Eix, tio! des d'aquí, que vagi molt bé per Florència. Soc l'actor avui, Avui substitut. Avui a l'Eduard et treu el paper, a veure com es porta, A veure les bromes Vale. com em surten. com en surt. Bueno, Cuida't. i recordeu, dale al like, dale al like. Què, Eduard? Què? Ja ho tenim, això, eh? Ja està? Ja ho tenim? Bueno, mirem a veure quina fem d'aquestes d'aquí, no? Sí, algo que estigui A veure. mitjanament assequible, no? A veure si brillen els parabols aquí No brillen. a l'Artifo. Si no, hòstia, fot mandra començar a posar ploms, eh? El ploms. Ei! Ja hi som aquí, hem fet el primer llarg, facilet, de tercer montserratí, i ara la via, encara que no us sembli, va just per aquest sostre, que hi ha uns quants parabols, senyor Eduard se lo currarà. A veure. Què? Que no em puc moure molt per aquí. Esperem que surti això. Hi ha alguns parabols per aquí. Tira per aquí dalt. I has guanyat aquest sostre. I llavors surt aquí amb lliure. Ara ve aquesta del cordinillo, però bueno. Ja fins dalt i... Ja si cal que trobarem a agafar-me. Per un moment. Bé, ara el company ja ha pujat i ara em toca a mi barallar-me amb aquest sostret A2E. El xaval m'ha deixat els estreps, espero que pugui sortir bé. Doncs res, doncs res, soc un petat, com diu l'Eduard, soc un petat. M'he passat de la primera xapa de l'artificial. Res, fatal. No m'hen sortit res. A baix i abandonar la via. Només han caigut 4 gotes i desastre. Però bueno, què hi farem? Ara l'Eduard me fotrà canya i ja que sóc un petat. Res, s'ha d'entrenar més. Això de pedalar no és tan fàcil. Però bueno, almenys hem passat al matí. Sobretot amb il·lusió. Ves baixant. Hòstia. Sí. Bueno. Vai. Recte, sota els estreps ho tens tot. Hòstia, ara es fot a ploure. No, sí.
Què passa? Ens han fotut una... Mare meva, la que ha caigut, tu. Mira igual. Bueno, ja està. Anem a fer la birra, tu. No ens l'hem guanyat, però... Espanta ser feliç si un dia has de plorar. Ser llàgrima i cristal, fragilitat. Espanta voler molt i ser volgut. Espanta allò complet i el que és possible. Ens espanta veure'ns vius fins que et canses i somrius a dins la mar. Si la pena de morir, mata-la, que caiga ja que em